Fa una estona que sentia molt de soroll aquí fora i he pensat, ja tenim la Pineda aquí a la tele. Efectivament, Elisenda, bona tarda. No t'has equivocat, bona tarda. I no vens sola. No, no vinc sola. De fet, el soroll el senties perquè m'ha entrat fent la conga, eh? Ah, sí? Sí, a mi m'agrada que m'agregin, m'agrada magrejar, m'he posat per allà al mig, m'has entrat. Qui t'ha magrejat? Doncs, Tota aquesta gent? Tots aquests, eh? Avui són 25 els que m'acompanyen, venen de Cassà de la Selva, Bona terra. preciosa població, sí senyor, i estem parlant d'un grup, una coral, un cor, però no un cor a l'uso. Eh que no, Anna? L'Anna és la directora d'aquest cor que es diuen Tutti Veus. Per què no sou a l'uso? No canteu Requiem de Mozart per Nadal, per exemple? Allò a la parròquia de Sant Cristòfol, totes les padrines, amb aquella cosa. No rieu, eh? No rieu, que tots heu cantat... Home, clar, agenollada, aquestes coses. No, vosaltres què canteu? No, nosaltres cantem cançons més alegres per passar-nos-ho bé i divertir-nos a ballar, sobretot. Sí? Us moureu aquí, també? Sí. La gent de més per dos veurà com es belluga aquesta gent de Cassà. Sí. És fantàstic, però no es belluguen allò passo doble, no. Vull dir, una bellugada... Les coreografies, bueno... Ara, tu t'hi veus, quan va començar? Com vau néixer? Fa 3 anys. Fa 3 anys, vam començar amb unes 10, érem. Sí? I res, era un lloc a Cassà perquè la gent que tingués ganes de cantar doncs vingués i cantés. Veu fer càsting, allò? No vam fer càsting, no. Vam dir, tothom qui tingui ganes, jo sentia molta gent que deia no, és que jo canto malament, no, tu vine, tu tens ganes de cantar, doncs canta. Tant dona com home, tant dona com home. Sí, bueno, homes pocs, eh? El que passa que els homes els vam haver d'anar buscant perquè no hi havia pas maneres. 4 aquí i un aquí. I el pianista. Però escolta'm, la pregunta Però aquest és de Cassà, perquè fot una pinta de Nàpoles. És veritat que fa pinta de Nàpoles. De Nàpoles. És veritat. No, la pregunta és la següent, Anna. Els nois què us passa? Aviam, us els mengeu? Els hi feu por? No ho sé, no ho entenc, perquè hi ha molta noia guapa. Oh, i tant! Aquí en tenim uns quants. Tenim 4 intel·ligents. Intel·ligents solters, granegen, toquen virolla. Toqueu virolla o no, noi? Alguns sí, alguns amb la parella. Home, no els casarem així. Ara, on aneu? O sigui, on actueu? Per pobles, per festivals, per festes? No, per pobles, sobretot, per Cassà i als voltants de Cassà. Només? De moment, sí, de moment. A partir d'avui... Home, els hi plauran els bolos, que no sabran ni on estan. Sap al mediodía, on estem avui? A Nàpols. No pot ser. No, a Nàpols no. No pot ser tant de bolo. Escolta, i per Cassà? Signifiqueu molt pel terme, pel territori? Bueno, doncs, Déu-n'hi-do, perquè mira, quan vam començar fa 3 anys érem 10 i ara avui hem vingut una representació, però ja som 60. Som 60. I l'alcalde deu estar content i la gent del poble deu estar content. Orgullosos de vosaltres. També fan la conga per Cassà quan els veuen. Sí? O sigui, estaran fent la conga ara. Ara mateix estan veient-los per la tele, tothom fent la conga. Com molen aquesta gent del Tutti Veus, meravellós. No em diguis que això és una excusa, perquè jo he entrat al Facebook per informar-me una miqueta, aviam qui eren aquests amics, dic, he entrat al Facebook, pum. I he vist moltes fotografies de vosaltres fent sopars, celebracions. Això de les corals ja t'empeny, oi? A la festivitat, a la jarana, al trobar-se, al mangatat una mica, no? A l'omplir-se bé. Saps què passa? Que quan anem a assajar, cantem i marxem. I després no ens coneixem entre nosaltres. Com ens hem de fer per conèixer-nos? Fent sopars. Fent sopars, gastant els quartos. I entre vosaltres, què? Hi ha ligues aquí, hi ha coses? Home, alguns són parelles, ha dit, eh? Jo m'he quedat amb això, eh? Ja venien de casa emparellats, no? No, venien de casa, sí. Ah, ja venien amb la feina feta. Si algun liga, doncs potser també a mi no m'ho diuen. A tu no t'ho diuen. Però segur que n'hi ha algun. Segur li preguntéssim al napolitano, ens diria alguna cosa més. Té una pinta de fer mal al napolitano, una cosa terrible, eh? Ell toca. Ell toca el que pot i el que li deixen, eh? I vosaltres per què rieu tant amb el napolitano? La banda de les contrals... Ara li dono l'esquena. Sí, riuen molt, eh? Sí, molta risa tot teniu amb les... Què, hi ha alguna cosa amb el napolitano? No. Encara no, napolitano. Aviam si, Aviam si allò. Escolteu, doncs, si us sembla, us sentim cantar. Quin tema ens perpetrareu? Que és una paraula que li agrada molt al Xavi. Perpetrar. Que sí? Home, han vingut a perpetrar, doncs que perpetrin. Sí, però calla una mica, que si no no la sentirem perpetrar. Oh, com més aquest home de veritat, eh? Què cantareu? Obladi, oblada. Dels Beatles? Dels Beatles. Molt bé, fantàstic. Clar, a mi no, com que tu tens una edat i jo encara soc jove. I he tornat. Molt bé, doncs els deixem a l'Ara Pérez i els Tutti Veus de Cassà de la Selva amb aquest Obladi, Oblada. Vinga, endavant. Gràcies per venir, eh? Obladi, oblada.
happy ever